Estic arribant al peatge de Girona Sud. Aquí diré que no vull pagar. Ja en queda una estació. Poso 4 llums, que no se me posi ningú darrere. No hi ha ningú per aquí, com ho farem això? En parit ja se me'n posa una darrere. Hòstia, que no ve ningú. No ve ningú, passen 2 minuts, no ha vingut ningú aquí. Estic tocant el cotxe, no ve ningú, ningú es presenta. Hòstia. No ve ningú aquí. Ve un que ho conec. Ja en queda com ho farem això. O no, no el conec pas. Hòstia, porten les cintes. No, això. Soc jo, és que no vull pagar. No, soc jo. No, que no vull pagar. Ara vols pagar? Sí. Depèn de les dades, saps? Sí, bueno, agafa'm un número matrícula. Sí, negociar. Bueno, no, fer el que hagis de fer. Explico perquè és el que et pot passar. Què em pot passar? Jo facilito les dades a l'empresa. Ja està, correcte. Bueno, de moment ja cap problema aquest home, agafa les dades, la matrícula, tinc aquí parat tranquil·lament, he posat els 4 llums. Bueno. Hi ha molta gent que ho fa això o no gaires? No. Eh?
Bueno, haurem de fer-ho més. així. La veritat, el primer que m'hi trobo. Encara no sé ni el que he de fer. És el primer, debutem, jo també és la primera A vegada. mi m'ha dit, tu els has de dir això. Ja està. Agafo les dades, disfrutar una denúncia i... Ja bé. Va bé, hòstia, posa'm a verd, que em diuen que s'ha de posar verd. Em pots posar verd? Si sé de trobar, jo sé que no. Hòstia, si es pot, posa'm a verd, perquè llavors diuen que si carden amunt els de no sé què, dic, hòstia. Jo, si he de trobar, te dic. Esto me bon rotllo. No sé ja com acabarà això. Ara diu que per posar verd ha de trucar. Ja ens posar a veure, això porto 6 minuts, 18 segons. És el primer així que t'hi trobes, hòstia, no venim pa bé, això. Hòstia, merci, eh? Merci. Adéu. Bueno, acabem de fer el primer, no vull pagar.